Si algú m'assegurés que allà no hi ha urgència... Aquesta ciutat té moltes memòries que han volgut ser esborrades i la ciutadania no ho ha permès. Les memòries rebels i la dels vençuts persisteixen i no rendeixen. I a cau d'orella i en la intimitat de les llars, les memòries arriben fins avui, fins a nosaltres, com ha arribat la de Salvador Puig Antich, sense que cap poder fàctic ho volgués. Sense fer res. A mi no, a mi... Sempre vam pensar que la justícia d'un estat que s'autoproclamava democràtic acabés reobrint el cas i reconeixent les irregularitats del judici i reparant-ne d'alguna manera el crim comès. Però això no ha estat possible fins ara a l'estat espanyol. El poder franquista, les esferes de l'administració de justícia, era i és més gran i poderós del que havíem pensat. Però tot arribarà. El temps ens donarà la raó, pel que fa a nosaltres, no pensem abandonar aquesta lluita. Platges de sorra blanca i camps de tarongers. Bravo! Gràcies.